Si no, el que farem és fer un passet a la cadena de valor i anar-nos a el que és ja temes de producció, temes ja el que podria ser celler, i llavors ens acompanya el Carlos Morata, de Sigma 21, que ens explicarà les seves aportacions en quant a aplicacions en temes de producció. D'acord, Carlos, quan vulguis. Moltes gràcies. Molt bé, bon dia. Tal com han dit, soc en Carlos Morata, de Sigma 21. Presentaré abans una miqueta la nostra empresa. Bàsicament, nosaltres som una empresa que ens dediquem sobretot al món industrial, d'acord? Llavors, tenim manteniment industrial i també tenim una divisió d'informàtica industrial i una altra d'investigació, però sobretot la part d'informàtica industrial ens dediquem a donar serveis d'informàtica per a indústries, d'acord? Degut a això, nosaltres, sempre treballem amb moltes indústries, diferents tipus, si farmacèutiques, que si d'alimentació, que si fabricació de peces de cotxes o el que sigui. Llavors el que hem vist és que normalment tenim quasi sempre un denominador comú en totes aquestes indústries, i és que bàsicament quasi totes tenen una o dues persones que es dediquen a, amb un Excel, planificar quina és la producció que ha de fer aquella fàbrica. Clar, això funciona, òbviament funciona, tens una persona que es dedica tota la seva jornada a fer aquella planificació, però òbviament nosaltres vam pensar, home, ja que tenim la intel·ligència artificial i tot aquest nou paradigma, una de les coses que es pot intentar fer és millorar aquesta planificació que pot fer una persona, doncs donar-li eines adequades per poder millorar la seva planificació i no haver d'estar en un Excel, doncs, amunt i avall, i si vols canviar alguna cosa, doncs, clar, també és molt difícil, perquè si jo modifico una cosa en un Excel, no tinc res a darrere, més enllà de la persona que està controlant aquell Excel que em pugui dir, doncs mira, aquí tens una fallada, o vigila que aquesta planificació no la pots complir perquè resulta que l'estoc no tens prou estoc d'això, no? Clar, a partir d'aquí vam començar a mirar una miqueta com estava el mercat en tot l'aspecte de planificacions, i el que vam veure és que els grans actors en el món industrial de la informàtica ja tenen sistemes de planificació, com per exemple pot ser Schneider, té un sistema de planificació, IBM té un sistema de planificació. Quin és el problema que vam trobar també després d'això? Que si tu vas a parlar amb ells, ells el que et venen és un software genèric que no s'adapta a tu, que és general. No, és el de farmacèutica. No, ja, però és que jo tinc aquesta particularitat. Tu has de programar tu has de fer. A part d'això, ens trobem que moltes vegades, segons quin tipus d'indústria ets, si és una indústria gegant, és igual, perquè tu dius, poso aquí milions i em venen aquí 20 enginyers i m'ho adapten al meu cas i tot funciona i tot va perfecte i genial. Però clar, si ets una indústria petita no pots adaptar-te, llavors et quedes una miqueta, diguem, venut així, sobretot a les grans corporacions de si jo no soc tan bé gran, no els interesso, no? Llavors és aquí on vam veure que existia aquest petit nínxol de gent, pimes o petites indústries que necessiten una millor forma de poder planificar la seva producció i vam veure que això no existia en el mercat d'una forma clara i fàcil per a les persones, d'acord? Llavors hem començat a desenvolupar aquesta eina que actualment ja us dic que està en procés de desenvolupament, d'acord? Llavors hi ha parts que estan desenvolupades però encara no la tenim posada en el mercat, d'acord? Llavors, aprofitem, això funciona, a veure? No. Espera, si puc. Sembla que hi ha aquí un ratolí o... Sembla... vale. Sí. Això. Sí, de fet aquest és el meu pendrive, després l'agafo. A veure si ara sí. Faltava connectar l'USB. D'acord? Llavors, comencem una miqueta pel principi. Passaré bastant ràpid perquè els companys que han fet les presentacions abans ja han introduït moltes de les idees bàsiques sobre aquests conceptes. No vull repetir-les perquè seria pesat, d'acord? Però passem una miqueta així.
A més, això ja anirà bé perquè llavors la meva presentació, com que hi ha coses que ja s'han explicat, també la podré fer una miqueta més curteta, d'acord? Però bàsicament nosaltres ens trobem avui en dia immersos en el que s'anomena la quarta revolució industrial, no? Podríem posar-nos a parlar de les diferents revolucions, però al final simplement és això, cada vegada una introducció d'un paradigma nou, no? Doncs que si la introducció de la màquina de vapor, que si la introducció dels motors, la quarta revolució, no? Al final la quarta revolució el que es tracta és, tenim tot el que són les màquines connectades i tenim moltes dades d'aquestes màquines. Aquestes dades les podem explotar. D'acord? Gràcies a tot això doncs, tenim tots aquests reptes. No? Bàsicament, podem aconseguir de forma molt més ràpida les nostres dades. Llavors, podem aconseguir adaptar-nos de forma molt millor a les necessitats de producció que necessitem, o si hi ha qualsevol fallada a la cadena de distribució, de seguida la tenim, podem controlar directament el recorregut que fan els nostres proveïdors o els nostres transportistes per saber el temps que triguen, o simplement una cosa tan tonta com que sembla que sigui molt fàcil, però és una cosa que estem ja superacostumats. Jo quan vaig ara a qualsevol lloc, jo vaig, per exemple, de la feina a casa i em sé el camí, l'he fet moltes vegades, però tot i així em pulso el navegador. Per què? Perquè tinc un navegador com Google que està connectat a molts mòbils i em diu si hi ha una caravana. I si hi ha una caravana em pot avisar i puc anar per un lloc alternatiu. Clar, tot això, sense aquesta informació que estem tenint, avui en dia seria impensable. I clar, és molt potent. Doncs amb la indústria, clar, no estem al nivell de Google, òbviament, però en la indústria també són coses que les podem aplicar en el nostre dia a dia, no? Flexibilitat i, òbviament, també la intel·ligència artificial. Com ja han explicat, la intel·ligència artificial, d'acord? Bàsicament són aquest tipus d'algoritmes que al final són molt bons per segons quines coses, per segons quines tasques, d'acord? I nosaltres el que volem fer és intentar aplicar aquests algoritmes que ja estan provats des dels anys 70 i alguns de nous, però aprofitant això que tenim una capacitat de càlcul molt bèstia comparada amb la que teníem fa uns anys, doncs anem a intentar aplicar-ho, d'acord? A més, fins i tot, ja s'està començant a parlar d'indústria 5.0 i 6.0. Bàsicament, què és això? Això al final és introduir a la gent, posar la gent en el centre de la indústria. Si nosaltres aconseguim millorar la nostra producció, fer que les coses siguin més fàcils, però posant en el focus la persona, al final el que estem fent és complir aquesta indústria 5.0, que no és una altra cosa que ve donada també en part per la Unió Europea, que sempre estan pensant en això. Doncs el tema dels treballadors, que estiguin bé, que a més, si els hi facilitem la feina, totes aquestes coses, no? Llavors, a part d'això, nosaltres el nostre sistema l'estem dividint en tres grans blocs, d'acord? El primer de tots seria un pronòstic de la demanda que tindrem. En què consisteix això? Bàsicament, si nosaltres tenim dades públiques o dades pròpies de la indústria, en aquest cas podria ser d'un celler, nosaltres podem entrenar algoritmes amb aquestes dades perquè busquin patrons, com ja us han explicat, i aquests patrons al final el que aconseguim és intentar predir la demanda que tindrem. Si jo sé que, per exemple, és un cas molt típic, si jo sé que, segons, per exemple, les dades meteorològiques, doncs l'any que ve pot ser més plujós o menys plujós, doncs a partir d'aquí sabrem, si sabem com afecta la pluja al nostre producte, podem saber, intentar predir com funciona això. Clar, la gràcia d'això és que la intel·ligència artificial és molt bona buscant aquests patrons i intentant predir el que passarà. De fet, moltes vegades passa que tu agafes un algoritme d'intel·ligència artificial, el vas entrenant en dades i et troba patrons que a tu ni si t'hagués ocorregut buscar, però ells els troba i la predicció aquesta és molt bona. Llavors, clar, en aquest cas, nosaltres el que aconseguim al final és, tenint bones dades, tenim una bona predicció. Llavors, ja no treballes tant
a cegues, no? De què passarà. A més, a part d'això, una de les coses que també ens trobem molt sovint, és que jo sóc enginyer informàtic, jo d'intel·ligència artificial en sé, jo sé programar-te els algoritmes, sé entrenar-los, però clar, al final també una de les coses que ens trobem moltes vegades és que qui té el millor coneixement és l'expert que està a la pròpia indústria. Llavors, una de les coses que nosaltres també fem és agafar el que sap aquella persona, introduir-ho en el sistema perquè aquell coneixement al final moltes vegades és el que t'acaba donant que una cosa funcioni o no. Un exemple que em va passar fa poquet, estàvem programant una màquina que fabricava pintura i amb les dades que tenien resultava que es van adonar que gastaven més energia de la necessària perquè hi havia un motor que no paraven quan la pintura estava reposant. I clar, vam venir nosaltres, vam analitzar les dades, vam veure els gràfics i vam dir no, mira, clar, és que aquí estàs malgastant tota aquesta pintura. Quan vam proposar el canvi va venir a l'operari de la màquina, que portava 20 i pico anys fent pintura, i ens va dir no, és que si pares aquest motor, la part de baix seca i el motor deixa de girar i has de buidar el tanc i tornar-lo a engegar. I va ser, ostres, mira, coneixement que a vegades les dades et poden dir una cosa, també s'ha de tenir molt en compte a les persones. És una cosa que és bastant important, per exemple, en això del pronòstic de la demanda. Què més? Llavors, primera part, un pronòstic de la demanda. Saber, intentar tenir una predicció del que necessitarem fabricar. D'acord? Després, què més tenim? Aquesta part del pronòstic és al final on està la intel·ligència artificial, aquesta més predictiva, més de... aquesta que sembla una miqueta més màgia, de buscar patrons. Després tenim dues parts molt importants, la planificació i la seqüenciació. D'acord? En què consisteixen? Bàsicament, la planificació és a grans trets el que faré en els pròxims mesos, en els pròxims anys. D'acord? De què dependrà? Bàsicament de la predicció de la demanda que tu tindràs. Si jo sé que necessitaré fabricar no sé quants productes, doncs a partir d'aquí tu necessites tenir un planning de dir, doncs mira, necessitaré fabricar aquesta ordre de fabricació de 100 productes i pel mes 2 aquesta de 200, etc. Gràcies a això també tu pots saber, per exemple, quant estoc necessitaràs. En el cas, clar, de la producció de vi, l'estoc suposo que no és tan important perquè ja suposo que la producció ja depèn més del tipus de collita que tens, però bueno, a partir d'aquí ja ho tenim. Una vegada que tu tens la planificació, és a dir, què haig de fabricar i quan, ve la seqüenciació. La seqüenciació és, amb els recursos que tinc a la meva fàbrica, com compliré aquesta planificació? D'acord? Llavors, si tu, per exemple, tens una línia de muntatge o, per exemple, tens, en aquest cas, uns fermentadors i uns fermentadors els has de passar a unes barriques, en aquest cas, tu pots planificar, doncs jo sé que no sé quants litres d'aquest fermentador quedaran lliures tal dia, passaran a aquesta barrica, però clar, si jo sé que abans tenia una altra anyada en aquesta barrica, no podré passar el que tinc en aquest fermentador a aquesta barrica, per exemple, no? Al final tu tens aquesta planificació de dir aquestes ordres de fabricacions, com les haig de fer, quins passos haig de seguir i quines restriccions existeixen perquè jo pugui complir la meva predicció. D'acord? Vale. Ara sí. Al final el que tenim és això. Una altra vegada, repeteixo, la planificació. La idea quina és? Nosaltres en la planificació tenim un detall gran, a grosso modo. Necessito fabricar això, però no sé com ho fabricaré. És una qüestió, sobretot, que està pensat, sobretot, per aquest any fabricaré no sé quants litres de pintura, per exemple, no? Tants aquest mes i tants aquestes setmanes. Però no entrem en el detall, d'acord? És important. Clar, aquí, per fabricar això, nosaltres necessitem saber quins materials necessitarem, quins recursos, etc. Com sabem això? Doncs, bàsicament, per la demanda. Nosaltres, a vegades, hi ha fàbriques que et diuen no, jo sé que tinc un client que em demana sempre això. Doncs això ho afegim. Per previsió,
aquí estem afegint el nostre mòdul de predicció de producció. Clar, una cosa que no tenen normalment les grans empreses que planten aquestes solucions és aquesta previsió de la demanda, perquè clar, ells no tenen, diguem, no els surt rentable entrenar aquest algoritme per una pime. Simplement, tu t'apanyes amb la teva demanda, no. Nosaltres la idea és que sigui fàcil i que posar a l'abast de tothom, diguem, aquests algoritmes que es puguin entrenar, diguem, fàcilment perquè una pime els pugui fer servir, que no quedi només en el món de les grans empreses, d'acord? A part d'això, tu saps quina capacitat tens. Si tu tens, per exemple, 3 fermentadors, saps que podràs fer no sé quants litres. No hi ha més. La intel·ligència artificial et podria dir, sí, fes quilos i quilos de qualsevol cosa, però si no tens aquesta capacitat per fabricar-ho, tampoc té sentit, no? Òbviament, això són restriccions del nostre sistema i a part d'això també tenim l'estoc. A vegades nosaltres tenim un estoc, a vegades podem comprar més estoc, però moltes vegades aquest estoc també està limitat. En quantitat, temps o el que sigui. Tot això al final què ens dona? Ens dona una visió estratègica a llarg plaç. És a dir, el que hem comentat, quan has de fabricar i quan, d'acord? És el que s'anomena normalment el plan maestro de producció, d'acord? La visió global, el que té, diguem, els caps de producció, i a part d'això també un plan de requeriment de materials. És a dir, si jo necessito fabricar això, sé que necessitaré aquests materials per fabricar-ho. D'acord? Aquí havia posat, perquè aquests mòduls, com que òbviament estem fent el prototipus, tenim ja coses d'aquest tipus, d'aquests mòduls ja desenvolupades, havia posat unes quantes transparències amb uns petits vídeos perquè veieu més o menys com funciona. Òbviament, amb la pantalla petitona no ho veureu, d'acord? Però més que res era sobretot per donar-vos una idea del tipus d'interfície que és això, perquè clar, moltes vegades el que ens hem trobat és que veiem que es parla molt d'intel·ligència artificial, però en la vida real això com es veu? Perquè sí, la intel·ligència artificial fa màgia. Però jo, a la meva producció, com veuré això, no? Doncs, bueno, no es veu massa bé, però la idea seria una cosa d'aquest estil. Tu al final el que tens és un petit dashboard d'aquest tipus en el qual tu pots anar introduint, doncs tinc aquestes prediccions, tinc aquestes comandes, tinc aquest estoc, tinc aquestes coses d'aquest estil, no? Tu al final el que acabes tenint, passo ràpid, planificacions, etc. Tu amb tot això el que pots aconseguir fer és una cosa, ràpid, d'aquest estil. Al final, òbviament això és, com que és una demo, el que hem fet és posar-li aquí una fàbrica gegantina, amb una producció brutal, amb 40 o 50 màquines o 60 màquines per estressar el sistema i que quedi també més maco, no? Però al final el que tens, el que us comentava, és això, fixeu-vos, tu saps per cada dia què haig de fabricar. A més, de forma que tu diguis, si jo veieu que per exemple que ara està movent coses, veus? Això, cada coloret és una ordre de fabricació. Si us fixeu, el que estem fent aquí és liar-la una mica. Jo, si agafo i poso ordres de fabricació on no toquen, perquè jo dic, és que aquest no em va bé perquè la persona que venia aquest dia no ve i m'interessa més que ho faci un altre dia. Si us heu fixat, ara sí, us ho ensenyo, veieu? Si jo moc alguna cosa i l'acabo liant, el que fa el sistema, a més, és que, ja veureu, ara quan surti us ho ensenyo, mira, ho veieu? Heu vist que aquí surten errors? Bàsicament per què? Perquè el sistema també ha d'assegurar la viabilitat del nostre pla de fabricació. El que us comentava, si jo tinc un Excel en el qual vaig movent coses, no hi ha cap tipus de validació sobre la meva planificació. En canvi, en un sistema d'intel·ligència artificial en el qual ell ens crea aquest planning, a més, és com una mena de copilotatge. No és que ell ens crea això, sinó que ell ens crea aquesta proposta i nosaltres després l'acabem d'ajustar. Clar, quan nosaltres l'ajustem, el sistema té aquest tipus de validació de no, això no ho posis aquí perquè segons la teva capacitat no podràs fer-ho. O, per exemple, nosaltres també podríem veure, veieu? Aquí, mira, vigila que aquestes ordres
estan per sobre de la teva capacitat de fabricació. No ho podràs fer, no? Aquesta validació. O, per exemple, podríem mirar i dir, mira, doncs resulta que si tu mires aquesta ordre, el que t'estàs fent, veieu, és que el teu estoc que està aquí i tu fabriques tot això, acabes tenint un estoc negatiu. Això no ho podràs fer perquè l'ordre de fabricació se't quedarà parada a mitja producció perquè t'estàs quedant sense estoc, no? Doncs coses d'aquest estil, que ens permeten ajuntar no només una intel·ligència artificial de planificació, sinó, a més, el que comentaven, si jo sé quines restriccions tinc amb un algoritme informàtic sense intel·ligència artificial, puc saber si això es pot complir o no. D'acord? Bé, bàsicament passo ràpid perquè com que tampoc es veu massa i em sembla que sembla que ja vaig una mica passat de temps, d'acord? Però no, bàsicament aquí hi ha les diferents pantalles, etc. Vale? Passo d'explicar això una miqueta ràpid. Següent pas seria la programació. Una vegada que nosaltres tenim el plan maestro aquest de producció, com seqüencio aquesta producció, no? Doncs, bàsicament, si jo sé què haig de fabricar, quins recursos tinc i quin calendari i quins són els processos que tinc al meu procés de fabricació, jo el que tinc, al final, passo una miqueta ràpid per no fer-me massa pesat, d'acord? Aquí jo tinc la planificació, ho programo tot. Què m'interessa saber? Doncs mira, els processos que tu tens són, segons cada màquina a cada segon, puc veure a nivell de segons, ha de fer això. Doncs aquesta ha d'estar bullint, aquesta està fent no sé què, aquesta ha d'estar tallant. No? A més, fixeu-vos que aquí ara hi haurà un moment, no es veu massa bé, ja sé que és petitó, vale? Aquí estem fent un petit zoom, però fixeu-vos, veieu que aquí hi ha les restriccions, fins que aquesta no acabi, aquesta no pot començar, doncs són aquestes coses que s'han de fer. D'acord? A més, tot això, tenir la nostra fàbrica i el nostre procés de fabricació digitalitzat ens permetrà fer una cosa que explicaré una miqueta més endavant. D'acord? Vale. A més, els sistemes s'han d'integrar. Si nosaltres el nostre sistema queda com una illa en el procés de fabricació, el que ens acabem trobant és que en general la gent el deixa de fer servir. Si jo haig d'estar introduint les dades manualment al sistema, això no funcionarà, la gent no adaptarà, perquè en el fons el que hem de fer és facilitar al treballador la seva feina. D'acord? Llavors, òbviament, el nostre sistema s'ha d'integrar bàsicament amb fonts externes. Doncs si jo, per exemple, tinc dades públiques de meteorologia, no haig de tenir una persona allà picant les dades de meteorologia. El dia 17 va ploure no sé quants litres per metre. No, les podem agafar i incorporar automàticament al sistema. O sigui, ha de ser fàcil per l'usuari. D'acord? A part d'això, tenim el nostre sistema que planifica, etc. I a partir d'aquí, doncs, òbviament, si la nostra planificació ha de passar-se a algun altre sistema industrial, com pot ser SCADAs o ERPs, doncs s'ha de tenir aquesta integració feta. D'acord? Beneficis que ens trobem amb això, bàsicament, millorem la previsió, fent servir intel·ligències artificials i patrons intel·ligència artificial que reconeix patrons amb dades històriques i també es pot introduir fins i tot dades polítiques, dades econòmiques. Aquí ja és el que se'ns ocorri una miqueta, si les dades són bones, moltes vegades poden servir, d'acord? A part d'això, també podem tenir una gestió de l'inventari. Si nosaltres ja tenim el plan maestro d'un any, és super senzill tenir aquesta planificació de l'inventari i treure simplement què has de comprar, quan has de comprar. I no tenir el magatzem ple d'alguna cosa si no ho faràs servir fins d'aquí 2 mesos. Pots comprar-ho més acuradament quan toca, no? Òbviament, la planificació i la programació de la producció i, a més, sostenibilitat i economia circular. Sembla que no, però millorar els nostres processos productius al final és sostenible, perquè millorem l'energia que consumim. Això disminueix les nostres emissions de CO2.
bueno, aquesta és la gran què, no? Si nosaltres també som capaços, per exemple, de fabricar amb una previsió més correcta de la demanda, si el nostre producte, per exemple, té una caducitat, també després tenim menys merma. D'acord? No se'ns posarà l'estoc, no se'ns caducarà l'estoc al magatzem, llançarem menys producte, d'acord? A part d'això que, òbviament, oferir eines que facilitin la vida al treballador doncs també és important, també sobretot en el paradigma aquest de la indústria 5.0. D'acord? I per últim, m'agradaria acabar amb una petita idea, d'acord? Perquè jo, bàsicament, jo soc enginyer informàtic, però jo vaig venir sobretot del món del control. I nosaltres estem en una fàbrica, no? Nosaltres estem en el món industrial. I a les fàbriques, al final, una de les coses que es fan, i que sembla que no, però el que tenim el concepte aquest del ja és tancat. D'acord? S'entén molt ràpid quan tu vas en cotxe i tens un cotxe en control de velocitat. Si tu al cotxe li dius, ves a aquesta velocitat, clar, el cotxe podria dir, jo per anar a aquesta velocitat haig de posar l'accelerador a la meitat. Però clar, i si fa vent, anirà a aquella velocitat? No. I si ve una pujada, anirà a aquella velocitat? No. Haurà de posar més o menys accelerador. O si ve una baixada i posa l'accelerador a la meitat, anirà tota hòstia, ens posaran una multa, no? Per això, en els sistemes de control el que es fa és el ja és tancat, és a dir, una retroalimentació. Tu li dius al cotxe, ves a aquesta velocitat, i el cotxe què fa? A quina velocitat vaig? Quin error tinc respecte a la velocitat que jo volia anar? I a partir d'aquí tu pots aplicar, diguem, aquest control de ja és tancat. No només fas una acció, sinó que a més, mires la teva acció, quins resultats està tenint per corregir la teva acció. D'acord? Nosaltres, en el nostre sistema, estem idealment aplicant el mateix concepte. Bàsicament, nosaltres tenim una planificació, deia, que depèn de les comandes, un estudi de mercat, l'estoc que tenim, etc. No? Doncs una demanda real, podem afegir notícies, dades de meteorologia o el que sigui. Tot això ens permet tenir una producció. A part d'això hi ha unes ventes, però a part d'aquí la idea és que el nostre sistema té aquesta retroalimentació. Segons les dades que tenia, com ho he fet? Bé o malament? Si ho he fet bé, genial, ho puc fer millor. Si ho he fet malament, anem a mirar què ha passat i anem retroalimentant amb les dades. És a dir, no entrenem només el sistema amb les dades en el moment en el que el creem, sinó les dades es van generant contínuament. Si, per exemple, si el sistema em crea una planificació i cada vegada que em crea una planificació resulta que ha d'haver-hi un operari tocant 60 ordres de fabricació, vol dir que alguna cosa no està bé. No? Doncs anem a mirar què ha fet aquest usuari i anem aprenent. Això se li diu bàsicament a machine learning. És una de les tècniques que es fa servir en intel·ligència artificial. Un últim concepte, i amb això ja acabo, que em sembla que m'he passat de temps. El tema de si nosaltres tenim la nostra fàbrica digitalitzada en un entorn simulat, tenim el concepte que es diu de bessó digital. És a dir, jo puc intentar simular una planificació. Si simula aquesta planificació, anirà bé o anirà malament. D'acord? El concepte aquest de bessó digital que és molt important. I a part d'això, i amb això ja sí que acabo, també es pot ajuntar tot aquest sistema amb sistemes de control de manteniment de màquines. D'acord? Si tu saps, per exemple, quan toca manteniment, l'afegeixes perquè en el teu control, perquè en la teva planificació, si una màquina està en manteniment, no la fem servir, no? Per exemple. Manteniment predictiu, també, si sé cada quan pot trencar-se una màquina, a partir d'aquí també ho podem anar incorporant al sistema, en l'algoritme, etc. No m'allargo més, que em sembla que m'he passat una mica. Perdó. Doncs això, disculpeu. Ja està, gràcies. Si hi ha alguna pregunta... ¿El COS es capaz de prever el cost total de la fabricació? Sí. Sí, òbviament, el cost de fabricació, depenent molt de les dades,
Hi ha fàbriques que és molt fàcil predir el cost, simplement no cal intel·ligència artificial per predir el cost de segons què. Hi ha altres coses que ens podem aproximar. Si no sabem quines matèries primes estem fent servir, podem endevinar més o menys quin cost tindrem. Sí, es pot aconseguir una aproximació bastant bona, sempre i quan depèn de les dades. Si les dades són bones, l'aproximació és boníssima. Si les dades són dolentes, l'aproximació de cost que fem serà molt pitjor. I la integració del proveïdor en la cadena, o sigui, tu parlaves del sector, els tops i tal, ha de ser molt acurats. Sí. Sí, sí. Podries integrar els proveïdors, te dic perquè el proveïdor a vegades... Sí. De fet, a vegades hem trobat amb algun exemple de proveïdors que ens donen accés al seu sistema i, per exemple, tot el tema de comandes de forma automàtica ho podem fer. Llavors, clar, si nosaltres tenim un pla de producció que està aprovat per una persona i diu, sé que fabricaré això directament, si jo puc enviar aquella comanda automàticament al proveïdor, li envio i ja està, i queda de forma automàtica. Clar, aquí ja depèn molt de la especialització que puguis fer per cada client. Clar, hi ha clients que em diuen, no, és que jo això el que estic és truco a tal persona i li parlo per telèfon. Òbviament, això no ho podem fer, però hi ha segons quins proveïdors que sí que permeten, però depèn molt de tal. Molt bé, moltes gràcies.